Una cinquantena de persones han passat la nit al carrer per aconseguir una entrada pel proper concert de Bruce Springsteen i la Yes Trip Band a Barcelona. Ha estat a la zona del Triangle de la plaça de Catalunya davant de la botiga que avui, a les 10 en punt del matí, obrirà les portes i posarà a la venda les entrades pel concert que es farà a l'estadi Lluís Companys el 17 de maig, d'aquí a mig any. Malgrat les hores i el fred, els fans consideren que l'esforç per aconseguir entrades per veure i escoltar el Boss val la pena. Sí, ja porto bastanta estona, però bueno, es passa bé. O sigui, fa una miqueta de fred aquesta nit, però bueno, s'aguanta bé. O sigui, està ben abrigadet i esperar que arribi l'hora per poder agafar les entrades. Jo és el primer cop i, bueno, en principi fins ara repetiria. Però... Sí, però no sé. No es fa pesat ni res. Bueno, ara ja ve una mica de sort, però no, però està molt bé. Sí, repetirem. Almenys el dia del concert. Els millors concerts jo crec que són aquí. Quan ve aquí és especial. I val la pena venir aquí. I que de fora vinguin aquí està més bé que no pas marxar cap a fora, la veritat. Pel que jo he vist.